Molt bon dia. Es presenta la meva ponència Recodificar gèneres i traduir Girard de Rosselló. Obra crisàlide entre gèneres i pautes per a una traducció que la faça entenedora. El Girard de Rosselló, del segle XII cap a 1136 i, i cap a 1180, és la primera obra a codificar un tòpic literari, els ajuts de l'Occident europeu franc a Constantinoble, i a expressar literàriament la croada per la conversió del nord d'Àfrica, precedent de l'esperit lulià de Croada, quart del segle XII fins a primeries del segle XIII, i del cardenal Cisneros en el segle XVI, de la història literaturitzada al pensament i la plasmació d'aquest en fets històrics. És l'obra, com dic, que inaugura el tòpic. De fet, és la prova estratigràfica o llindar de l'inici de la novel·la com a tal, trama amb l'amor contrariat com a catalitzador argumental, alhora que es basa en una literaturització interessada de la història que, en el fons, divulgarà un ideal que després arribarà a posar-se en pràctica en dues facetes. Per un costat, com hem dit, la croada al nord d'Àfrica, des de Tunis cap a Terra Santa, que proclamarà més avant Llull i en el segle XIII posarà en pràctica, sense gens d'èxit, Lluís IX el Sant de França, i morirà, no gens heroicament, de disenteria. Més tard la veurem novament literaturitzada en Tirant lo Blanc i ja en el segle XVI serà el cardenal Cisneros qui la posarà en pràctica. Cisneros era franciscà i un gran lulista, impulsor d'una prestigiosa càtedra de lulisme, la primera, a la Universitat Complutense original, la d'Alcalá de Henares, fundada per ell mateix. La segona faceta són els ajuts, pròpiament dits, dels francs a Constantinoble, que és el preludi de la ignominiosa croada, quarta croada, que va acabar amb la conquesta de Constantinoble i l'establiment dels basileoi francs, preludi literari del Tirant lo Blanc. Així ho tenim en aquesta obra escrita en occità, el Girard de Rosselló, esguitada de francià, que la crítica francesa tradicionalment ha incorporat sense embuts a la France. Com a característiques generals del Girard de Rosselló, tenim que es tracta d'una obra, com hem dit, importantíssima en la història de les literatures romàniques. És un clàssic, pròpiament dit. És una obra certament extensa per l'època, té 1.002 versos, més unes 53 més de continuació, que són un afegitó en un dels 5 manuscrits principals conservats. El Girard de Rosselló té una importància especial precisament per la seva complexitat en un moment de cruïlla en la història de les lletres romàniques, com és el segle XII, que és essencial per entendre el pas, per un costat, des de l'àmbit cultural i literari, de l'èpica cap a formes més complexes i completes de narració, en la creació de mons possibles, camí de la novel·la. I això determina la importància de la seva influència en la literatura i en les idees posteriors. És, a més, el mateix cronograma que podem resseguir del pas del romànic a l'alba del gòtic. Com a altres característiques de Gerard de Rosselló és que té elements d'èpica que l'emmarquen dins el cicle francès dels vassalls revoltats. Té elements de narració amorosa de Clim Cortés, ja que la causa de la revolta és l'amor impossible entre Girard i Elisent, provocat per la intromissió de Carles Martell, amb qui finalment es casarà ella, i cedirà, Martell, la seva promesa, Berta, a Girard. Aquests viuran una història d'amor correspost sobre la base de l'amor contrariat que força Carles Martell. Aquest, a més, es mostrarà sempre, al llarg dels 10.000 versos, molt gelós de la bona relació entre Girard i Berta. Girard, com diem, es casarà amb Berta. L'amor, per primera vegada en la literatura en romans, és l'arrel
de les tensions i de les distensions de l'obra. A més, hi ha una tendència cap a la transcendència religiosa que fa que aquestes vivències s'orienten cap al que deu ser la llavor del missatge de la Vulgata, que vindrà més tard, i en concret de la Quai du Saint Graal, que vindrà més tard. Segons la cronologia possible de l'autoria, cap a 1136-1180, aquesta és l'acceptada fins ara, aquesta obra se situaria en l'alba de la matèria artúrica, prèvia a la formalització de les obres de Chrétien de Troyes, o tan coincident en el temps amb Chrétien, que no podria parlar-se d'influència d'aquest sobre Girard de Rosselló. I això crec que és especialment remarcable, atès que tindríem vincles estratègics d'aquesta obra amb el sud, amb Occitània, en faria una prova de la consubstancial aportació occitana, sudenca, a la matèria artúrica, la qual no seria per tant, un resultat de l'esperit del nord francès. Finalment, aquesta obra, el Girard de Rosselló, té elements de vides de sants, atès que, a la fi, el protagonista i la seva muller, Berta, es lliuren a activitats fundacionals i religioses. Anticipa el clim de la literatura hagiogràfica, de renunciar al mundanal ruïdo i a la vana glòria mundana pròpia dels moviments reformadors de l'Església en el segle XII i començaments del XIII. En aquest cas, però, no hi ha intervencions divines, ni misticisme, sols ascètica vida d'una parella de simples mortals que es retiren a la vida en el bosc per fer-hi el bé. Sols dimensió humana de l'expressió del lligam amb Déu, un preludi del que llegirem en la primera part del Blacarna de Llull i abans en la retirada vida de Sant Francesc. Els personatges del Girard de Rosselló són una mostra de recodificacions al caliu o seguint el que els acaba de dir en l'anterior diapositiva. Entre les recodificacions referides als personatges, quant al Girard de Rosselló, val a dir que, abans que li donaren forma al tòpic de la abolesa de la dona, la misogínia medieval, ja hi era, ja estava constituït el tòpic de la dona culta i poliglota. Un dels primers casos, per no dir el primer, és la princesa grega romana-oriental Berta en Girard de Rosselló. Quan arriben, després ho tractarem una miqueta més de detall, però quan arriben les forces franques a Constantinoble, són rebuts, els líders són rebuts, i protagonistes de l'obra, són rebuts pel Basileu, per l'emperador grec de Constantinoble, per l'emperador romà d'Orient, parlant amb propietat. I l'emperador els rep amb tots els honors i els presenta les seues dues filles, Berta i Elicent. Les princeses són presentades i oferides per l'emperador com a penyores de bona voluntat per segellar l'aliança entre l'imperi grec i l'imperi carolingi, que és representat per Girard. Aquesta pràctica és una versió de la cosificació de la dona. Això és de veres. I era habitual fins fa poc en l'acció política dels estats en general. D'una d'elles, Elicent, el narrador ens diu, d'una d'aquestes princeses, Elicent, el narrador ens diu, tot continuant el tòpic de la bellesa femenina, allò que entenem per la descriptio puella, la descripció de la xica. En el Lais 20 del Girard diu, ella té un cos encisador i tot virginal i un posat tan digne que els més savis resten silenciosos, meravellats per la seva bellesa. Els més savis, no els més forts ni els més valents, però fa referència a la bellesa, solament a la bellesa d'Elicent. Aquí ho tenen vostès en una il·luminació preciosa d'una còpia d'un manuscrit
de mitjan segle XV, cap a 1450, del Gerard de Rosselló, ricament, riquíssimament cal·ligrafiat i il·luminat, que es conserva a la Österreichische Nationalbibliothek a Viena. Tanmateix, el que ens crida molt l'atenció i és una de les claus de la recodificació i de l'interès d'aquesta obra, és que en presentar les qualitats de l'altra princesa, Berta, germana d'Elisend, son pare, el Basileu, l'emperador grec, en destaca de Berta la seva intel·ligència i acuradíssima formació. I, a més, ho fa remarcant que és poliglota, que això és el súmmum de la intel·ligència, del signe inequívoc d'intel·ligència i d'acuradíssima formació en una princesa medieval, el Lais d'Àneu. L'emperador fa portar les seves filles. Primer, Berta, amb el rostre clar i les guars dolç. El seu pare li ha fet aprendre les arts. Sap, ella, traduir en romans el caldeu i el grec i coneix a fons el llatí i l'hebreu. Pel seu coneixement, la seva bellesa i la seva parla gentil, ningú no podria trobar al món la seva parella. Serà amb aquesta, Berta, amb qui es casarà el protagonista. Pensem ara explicar-los l'estratègia en la qual ens hem apropat, en aquesta ocasió, al Gerard de Rosselló. Traduir per entendre millor l'original. Per què usem la traducció? Doncs perquè en traduir hem de mirar amb atenció l'original i en fer-ho hi veurem sempre clar coses que potser se'ns havien passat per malla. Com diu la inscripció de la Fontana Maggiore de Perugia, obra de Nicola i Giovanni Pisano entre 1275 i 1278, que equival a l'època de maduresa en la producció, per exemple, intel·lectual d'un homenot de la cultura europea i universal com és Ramon Llull, diu la inscripció de la Fontana Maggiore, si bene prospicias mira videre potes. És a dir, si mires amb atenció, podràs veure coses meravelloses, que condensa una veritable teoria del coneixement. El mateix Ramon Llull té una obra fonamental que normalment queda a l'ombra de la llum que irradia el Blacarna, per exemple, o el llibre de Miquel Amat, o el monumental llibre de contemplació en Déu, com és el Fèlix o el llibre de Meravelles, que està en aquesta mateixa línia, és la meravella per conèixer, per saber, la meravella del coneixement. Doncs bé, usem aquesta estratègia de la traducció per entendre una mica millor, o provar d'entendre una mica millor, Gerard de Rosselló. Resulta que, malgrat ser una obra tan important com el que estem dient, Gerard de Rosselló, no són gaires les traduccions que n'hi ha. D'ençà de la traducció que Hom va fer en baix alemany al segle XIV, és a dir, ja en el segle XIV ja va ser traduït en baix alemany, en alemany germànic medieval, l'evolució del gòtic, de la llengua gòtica. En el segle XIV no han estat gens nombrosos els trasllats a altres llengües. A més, les traduccions i la bibliografia general sobre aquesta obra és antiga. La majoria més que absoluta de la bibliografia que n'hi ha se situa amb anterioritat als anys 60 del segle XX. Aquest envelliment i no renovellament ni innovació de les atencions de la crítica a aquesta obra tan cabdal no diu gaire en pro dels investigadors, de nosaltres mateixos. Sembla com si massa coses s'haguessin donat per establertes ja fa més de mig segle i potser convindria
revisitar-les, perquè pot ser s'hagin fossilitzat. Hom pot veure la informació detallada que dona el prestigiós portal Archives de la littérature du Moyen Âge, Aglimà, francès. Sí que hi ha hagut, en sentit perfectiu, traduccions al francès. És a dir, és una obra incorporada a la tradició cultural francesa, però són traduccions que consten oficialment com a traduccions al francès. És a dir, és una confirmació que l'original d'aquesta obra cabdal de la literatura francesa no deu estar escrita en francès o en llengua d'oïl. Però bé, el gruix d'aquest nombre de traduccions és ben antic i les darreres fins ara daten de fa pràcticament 3 dècades. En 1856, en 1884, en 1929, en 1990 i en 1993, la darrera fins ara. Per tant, ja fa vora 30 anys de l'última traducció. És a dir, fa vora de 30 anys de l'última revisió en què s'ha revisat amb cura, s'ha mirat amb cura l'original per poder veure si podíem veure-hi coses meravelloses que se'ns hagueren quedat esgolades, ocultes o esgolades passades per malla. No ha estat visitat aquesta obra des de fa, almenys amb els ulls de la traducció, amb els ulls especialitzats de la traducció del traductor o traductora, des de fa vora 30 anys. Hi ha hagut també edicions parcials que comenten o glossen en francès, determinats fragments del Girard. En el mateix portal Aglimà, l'última d'aquestes que hi figura és de 1886. I pot ser que n'hi hagi més contemporànies. Però el fet que n'hi hagi i que siguin antigues o que facin més de 30 anys i que no hi hagi massa estudis d'una obra tan important últimament, indica que possiblement convindria que no donàrem durant tant de temps tantes coses per ja sabudes. De fet, tampoc no ha estat traduïda aquesta obra mai ni a la llengua catalana ni tampoc a la llengua espanyola. Ara els mostraré una, valga la redundància, mostra de traducció. Les laixes, les estrofes, el que seria l'embrió de capítols, quart a 26, el que els remarque amb negreta o amb vermell, segons el cas, indica un desenvolupament en nota a peu de pàgina o en una diapositiva específica a fi d'analitzar qualque clau o prova de retranscodificació històrica per via de literaturització. No ho llegirem tot, anirem només a alguns dels casos, si vostès s'hi veuen en cor i senten la temptació de poder veure aquesta mostra de traducció amb més detall, queda enregistrat en aquest enregistrament i ho podran veure amb més calma. Fotograma, si volen, no? Bé, llegirem només el començament per situar-nos, la laix quarta. Això va ser la Pentecosta, una feliç primavera. Carles Martell, tenia la cort a Reims. Hi havia molta gent de cor franc. El papa hi era i hi va fer un sermó. Dita la missa, Carles se'n va anar al palau encatifat de flors. Fora, Girard i la seva mainada paren els estaferms i es lliuren a molts exercicis. El rei se n'assabenta i ho prohibix. Creu que dels jocs venen les bregues i jura per la Santa Creu. Si home tan ric, brun i ros, que deshonra la meua cort, o hi fa escàndol, que en nom de Déu ho deixa córrer, perquè si el podia prendre, li trauré els ulls. Carles és el millor justicier que conec, continua el narrador. De la mar ençà
no hi ha baró tan poderós que no tremole si el rei és irat. Doncs bé, així tenen, a continuació ve l'AIS cinquena i després la sisena. En negreta hem remarcat algunes notes que les tenen al peu de pàgina separades per una línia de color vermell. Bé, centrem-nos en un passatge que diu han proclamat submissió. Aquell dia, en la Lais cinquena, han proclamat submissió. Aquell dia Carles els fa tan gran regal que a joc ho té el malvat i car el bo. Si anem a peu de pàgina, veuen que repeteix el fragment sobre el qual fem el comentari. Resulta que aquest comentari, perdó, aquesta part de text han proclamat submissió, aquell dia Carles els fa tan gran regal que a joc ho té per el malvat i car el bo. Estava omès en l'edició de referència que va fer l'insigne filòleg Paul Meyer en el segle XIX, que és la que marca, com tantes obres que havia fet Paul Meyer, com he dit, insigne filòleg, un dels fundadors, dels pares fundadors de la filologia com a ciència moderna, en la seva traducció al francès, com dic, en 1884. No ho degué entendre Paul Meyer, atès que hi fa constar uns punts suspensius, que és la marca tipogràfica que ell destina als passatges obscurs que no tradueix. Possiblement no ho entenia per aquest joc que es fa tan gran regal que el joc ho té el malvat i car el bo. Després ve, en la Lais número 5, un altre fragment interessant, per diverses raons. Primer, atenguem al passatge que diu sinó per fer servei a Déu per un sermó que el món esdevinga millor i a causa de la gent pagana que ens destruïix, barons, per Déu, us prego, anem-hi tots. Això ho trobarem en el fragment següent. Com veuen, Meyer en 1884 tampoc traduïa al francès el vers 71 per una paraula que és nuts a fruit, ni el 74, guides l'ailo bagnat e bureau el bruic. No ho entenia i també ho marcava amb punts suspensius. Molt sovint els passatges obscurs, que són aquells que han d'aclarir els editors crítics, els filòlegs, en un treball ectòtic, i més encara quan estem establint les primeres traduccions, era 1884 en aquest cas, Paul Meyer, les primeres traduccions d'una obra antiga, en la qual la llengua antiga marca una dificultat diferencial i també molt selectiva, convé que, com que aquestes obres estableixen el codi amb què s'ha d'entendre aquesta obra, en la traducció, la primera traducció sol ser canònica, estableix el cànon de la percepció de l'obra traduïda, convé que els filòlegs siguem especialment curosos. Bé, miren vostès aquest que han remarcat en la l'eix número 6. El número 6. Posem-li imatges i traditio contextual històrica a aquest passatge, el qual probablement podia ser-ne literaturització del context històric. El Gerard de Rosselló no és una obra històrica, no és que existissin tots els personatges, tots absolutament. Carles Martell sí que va existir, però no en el temps del qual tracta aquesta obra. Per tant, hi ha una recodificació dels personatges amb personatges històrics. Ara bé, aquest petit passatge que està en l'eix número 6, que tenen així en vermell, és la intervenció del papa, que diu: senyors, diu el papa, escolteu-me tots,
Jo no he vingut aquí per traure'n profit ni per plaer, sinó per fer servei a Déu, per un sermó que el món esdevinga millor, i a causa de la gent pagana que ens destruïx. Barons, per Déu us pregue, anem-hi tots, anem allà, barons, els valents i els d'anomenada. Més enllà de Constantinoble, envers Tir, l'emperador grec, és una guerra de la qual no es pot lliurar. A què es refereix aquest passatge? Aquest passatge és una literaturització d'un fet coetani que estava passant en aquell mateix moment. Mire, entre hem dit que el marc temporal amplíssim, llarguíssim, la forqueta tan ampla, tan baldera de la cronologia de l'autoria d'aquesta obra del Gerard de Rosselló està entre 1136 i 1180. Però podem concretar-la més. En aquests anys, en aquests 46 anys, 44 anys, es produeix la segona croada. Està el marc temporal de la segona croada. La segona croada es dona entre 1000, com veuen així, treball, entre 1147 i 1150. Què és el que va passar llavors? Que ens permet, per primera vegada, proposar una concreció d'aquesta forqueta tan ampla amb posterioritat a 1147. És a dir, que l'obra estaria feta en posterioritat a 1147. Doncs bé, miren vostès, per a mi és una meravella, ho expressa en termes de meravella. Aquesta imatge és un fragment de la lletra missiva del Basileu, de l'emperador Manuel I Comnè Ho Megas, el Gran, que va viure entre 1180 i 1118 i 1180 i va ser Basileu des de 1143. És una lletra missiva que ell va enviar, i veieu, l'emperador grec, l'emperador de Bizanci, o més pròpiament el Basileu de l'imperi romà d'Orient, va enviar al papa Eugeni III. És donada a Constantinoble en agost de 1146 i ara es conserva a l'Archivio Segreto Vaticano. És lògic perquè va ser enviada al papa i el papa ho tenia entre la seva cancelleria, i això, quan es va fundar l'Archivio Segreto, va passar a ser part del corpus documental immens, riquíssim, interessantíssim, clau de la història i de la cultura del món, que és l'Archivio Segreto Vaticano, beso o siamés de la Biblioteca Apostòlica Vaticana. Bé, el Basileu, en aquesta lletra missiva, respon a una missiva papal prèvia en què sa santedat demanava a Lluís VII de França, amb renom Le Jeune, l'alliberament de Terra Santa i la conquesta d'Edessa. Aquest Lluís VII, en aquells moments, era el primer marit d'una dona fascinant, clau també de la cultura, de la història i de la cultura europea, com va ser Elionor d'Aquitània. Després la repudiarà per xorca, per estèril, perquè li va donar filles i no fills. I la casa francesa tenia, com totes, fins fa poquíssim, totes les nissagues reials franceses han aplicat la llei sàlica. I llavors, si no hi havia descendent baró, les dones, les xiquetes, no podien governar. Aleshores, com que només va tenir amb Elionor d'Aquitània filles, van fer la nul·litat del matrimoni declarant-la a ella, per declarar-la, i la van declarar estèril. Aquesta dona meravellosa,
sàvia, empoderada, que en diríem ara, es va casar de segones, noces, amb el cosí germà del rei, Lluís VII de França, i íntim i grandíssim enemic d'aquest, que era Enric II de Plantagenet, rei d'Anglaterra, en el qual va tindre diversos fills. Entre ells, el tan famós, encara que no gens bon governant, el famós Ricard Cor de Lleó, el difamat però bon governant Joan anomenat el Sense Terra, solen aparèixer en les pel·lícules de Robin Hood. També va tenir un altre fill, Jofre, que va ser Jofre de Cornualles, i després va tenir una vida també interessant com aquests tres fills, a més interessant i dramàtica respecte a la relació amb el pare. Però bé, dic, aquesta carta que estem veient ara, del Basileu de Constantinoble, li l'envia el Basileu de Constantinoble al papa. I és la resposta a una missiva que Sa Santedat demanava, en què Sa Santedat demanava a Lluís VII de França l'alliberament de Terra Santa i la conquesta d'Edessa. En aquesta lletra de la imatge que veuen vostès així, el Basileu contesta que, efectivament, rebrà volenter l'exèrcit franc i li farà suport, li donarà vitualles, etc. A més, expressa el Basileu, Manuel I Comnè, un home importantíssim i a més molt vinculat també a la corona d'Aragó, com ara després explicarem. A més, expressa un clam procedimental, atès que s'aclama que li havia fet arribar a mans aquesta lletra prèvia, un llegat del rei de França i no un ambaixador del Sant Pare de Roma. Atès que, al cap i a la fi, la clau d'aquest clam és que, al cap i a la fi, el Basileu és el cap de la segona Roma. Som, per tant, i aquí crec que ve la importància i la clau de l'element de recodificació i retranscodificació històrica literària, som, per tant, en l'origen del procediment administratiu, diplomàtic, que va donar lloc a la segona croada. I la datació del Girard de Rosselló hauria de ser post-quem, cosa no indicada fins ara, com els he dit, i sols situada en la forqueta amplíssima i, per tant, poc definida, fort indefinida, de cap a 1136-1180. L'haurien de situar amb posterioritat a 1147. Passem a l'alaix número 11, en què, bé, en l'alaix número 9, Drogon és un personatge important, també és històric, però no viu en el mateix temps en què es produeix aquesta obra, sinó és inferior. Diu que havia estat a Constantinoble feia 2 anys, i que el rei, el Basileu, li va fer manar els seus dragomans, els seus exèrcits. És semblant al que després trobarem en Tirant lo Blanc. Tirant lo Blanc també arriba i al final acaba sent el Cèsar de l'imperi grec, el cap dels exèrcits de l'imperi grec. Bé, passem a l'alaix número, a l'alaix número 11. A l'alaix número 11 tenim un text interessantíssim, perquè ens diu que quan va acabar la batalla campal, van prendre 100 missatgers dins l'exèrcit reial. 50 d'ells eren clergues, els altres poderosos comtes. Elegixen 10.000 homes d'èlit, el pitjor n'era vassall ardit, i tenien ausbergs, elms i bons cavalls. De Brindisi
passaren a dures amb les naus, mentre que Carles Martell se'n torna arrere. Ells cavalquen per muntanyes i planes i arriben a les portes de Constantinoble. Gira de Rosselló. Al Prat de fora paren les tendes, de fora extramuros de Constantinoble. Recorden les muralles portentoses, encara en peu, de Constantinoble. Al Prat de fora paren les tendes i envien a la ciutat dos cardenals. I amb ells va anar Foucher, el mariscal. L'Aix 12. Van trobar l'emperador al gran palau. Davant d'ell, els reis pagans i els emirs que havia fets presoners en un combat feia uns dies. Miren vostès, els presenta aquestes dues imatges que són diferents, no tenen continuïtat entre elles, però podrien ser la comitiva, podrien ser-ho quasi, podríem dir que són, però bé, ho diem així més relaxadament, podrien ser la comitiva que entra per les muralles de Constantinoble. Constantinoble no tenia fossat amb aigua, però és com ho entenien els copistes i els il·luminadors francs amb la seva perspectiva de món. No hi havia tants que viatjaren llavors, ni menys encara tants que hagueren anat a Constantinoble, ni tants que, havent anat a Constantinoble, també foren il·luminadors i pogueren fer l'esborrany i el dibuix del que havien vist allà. Bé, i qui els espera? Qui els rep? Doncs els rep el Basileu i sa muller, Basilea consort, que és en aquest cas Manuel I Comnè Jomelas, el gran, i la seva segona muller, la seva segona reina, que en aquest cas era Maria d'Antioquia. Bé, la primera il·luminació correspon a les grans cròniques franceses amb una il·lustració de Fouquet de 1460. És tardà, és tardà. Es conserva a la Biblioteca Nacional de França. És l'entrada a Constantinoble, això és un fet històric, però que són dels que en el temps històric que els corresponia real, quan van viure en el segle XII, mitjan segle XII, és compatible amb els fets que estan literaturitzats en el Girard de Rosselló. Entrada a Constantinoble, dic, de Lluís VII de França i Conrad III d'Alemanya, senyor de Francònia, del casal dels Hohenstaufen. Literalment són anteportes de la capital de Bizanci, a punt de ser rebuts pel Basileu, llavors el Basileu que regnava i governava era Manuel I Comnè el Gran, Homegas. En aquesta imatge ens trobem en el context de la segona croada a Terra Santa. Semblava que encara era possible esbandir el perill infidel dels turcs, llavors no eren els otomans encara, eren els seljúcides, i que les seues urpes no arrabassarien la segona Roma, Constantinoble, a Occident. La segona croada es dona entre 1147 i 1150. Té una cronologia, per tant, compatible amb Girard de Rosselló. De fet, se sap que els monarques francès i francó-germànic, que veiem aquí un amb un cavall blanc i amb la sobrevesta del cavall daurada amb l'àguila que s'endevina negra imperial, germànica, és Conrad d'Alemanya, i va al costat de l'altre cavall amb el vestit blau i, si ens fixarem, amb el detall de la flor de llis, que és el símbol de França, és el rei de França, Lluís VII. Són els dos protagonistes d'aquest fet històric que estan recodificats en el Girard de Rosselló, en l'obra. De fet, se sap que els monarques francès i francó-germànic es van trobar amb el Basileu Manuel I i que aquest va ser, com diu el seu renom, un gran emperador
romà d'Orient. La segona imatge ens representa el Basileu Manuel I Comnè amb la seva segona muller, Maria d'Antioquia. Es conserva a la Biblioteca Vaticana. Manuel I Comnè era conegut com Homegas. Com hem dit, va viure entre 1118 i 1180 i va ser basileu des de 1143. Per tant, estem encara en els primers anys del seu regnat imperial i, a més, segons la cronologia del seu regnat, seria compatible que l'autoria del Gerard de Rosselló se situara post-quem, posterior, doncs, a 1143 i també posterior a l'inici de la segona croada 1146. És coherent, a més, això, si tenim en compte que la lletra missiva del Basileu del Papa que hem vist adés, en què el Basileu confirma que rebrà bé l'host croada i els farà suport, lletra donada a Constantinoble en agost de 1146. Bé, amb ell, amb Manuel I Comnè, o Megas, el Gran, l'imperi va recuperar el tremp efectiu del seu poder i on va creure en una revifalla perdurable. Manuel I va lluitar amb molt d'èxit contra els perills que amenaçaven l'imperi i va tenir molt de contacte amb els croats occidentals. A tall d'això és interessant que la Lais 12, miren la línia immediatament superior a les imatges, diu: van trobar l'emperador al gran palau. Davant d'ell, els reis pagans i els emirs que havia fet presoners en un combat feia uns dies. Era realment un rei batallador, valent, heroic, amb un gran estratega, un estrategon, és un gran estratega, i era admirat. A més, va tenir molt de contacte amb els croats occidentals. De fet, la cort romana d'Orient, a Constantinoble, la seva cort, no veia gens bé que el Basileu tingués tant de contacte amb els francs, amb xenoi, amb estranys, en definitiva, i damunt amb persones que tenien una percepció de la fe cristiana diferent, ja diferent. Estem en un moment en el qual també estan produint-se grans polèmiques entre catòlics i ortodoxos. De fet, la cort romana d'Orient no veia gens bé que el Basileu tingués tant de contacte amb els francs i que fins i tot instaurés modes o festes dels francs a Constantinoble, com ara els torneigs, i que ell mateix hi participara i que ell mateix bornejara. Manuel I el Gran va tenir molta relació, a més, amb la corona d'Aragó. Va ser aliat de prestigi i poder d'Alfons el Trobador, el primer rei nat com a rei de la corona d'Aragó, a fi d'afermar les possessions catalano-aragoneses a Occitània, especialment el comtat de Provença, mitjançant el casament d'Eudòxia Comnè, neboda del Basileu, Manuel, amb Ramon Berenguer IV de Provença, fill d'Alfons el Trobador, germà del que després serà rei de la corona d'Aragó, Pere el Gran, i per tant, oncle, Ramon Berenguer IV de Provença, oncle del nostre rei Jaume I el Conqueridor. Encara que, per canvis en els equilibris geopolítics respecte al Sacre Imperi Germànic, va convindre no encastar amb el casal imperial d'Orient i Eudòxia es va casar amb el senyor de Montpeller. Van tenir una filla. Aquesta filla va ser Maria de Montpeller, qui es casarà després amb Pere el Gran, fill d'Alfons el Trobador, germà de Ramon Berenguer IV. I serà mare, amb Pere el Gran, com a pare, de Jaume I. Es clou així el cercle i consolidaven les relacions del casal de Barcelona amb l'imperi romà d'Orient. Jaume I, en el llibre dels Fets, valora molt bé Manuel I. Fou el millor home de cristians en aquell temps. No llegirem aquesta traducció, passem una miqueta cap avant.
I anem a la l'AIS número 20, continua parlant del papa, diu, el papa parla amb paraules subtils. Senyor, ara l'altre fes de Girard, fill teu. Ara amb l'altre fes de Girard, fill teu. No conec cap altre home més ric ni tan gentil. Així com voldràs, respon l'emperador. Llavors, els seus grecs i begoils la porten. Ella té un cos encisador i tot virginal amb un posat tan digne, això ja ho han llegit adés quan parlaven de la Descriptio Puellae. Aquí ens interessa ara la paraula begoils. Vagin baix, a la primera nota que hi ha a peu de pàgina, begoils. Està en l'edició de Hackett i en l'edició i traducció de Paul Meyer. Aquest, Meyer, en la nota número 3 de la seva edició de 1884, en la pàgina 8, per error, una crida repetida de la nota 2, diuen que és una forma corrupta de Bogomil, secta maniquea, que són els precedents directes de les percepcions alternatives, expressions alternatives del catolicisme que hi ha durant el segle XIX i dels elements reformadors, els corrents reformadors que durant el segle XII i del segle XIII es produeixen. Aquests, en concret, són els precedents dels càtars o albigesos, que seran declarats herètics, heretgia, i que en 1205 patiran la proclamació de la bulla de croada contra ells, emesa pel papa Innocenci III i que donarà lloc a la croada contra els càtars o albigesos, en el context de la qual es produirà la desfeta de Muret en setembre de 1213, que significa la fi de la presència de la corona d'Aragó a Occitània, o l'inici de la fi de la presència de la corona catalana aragonesa a Occitània. La mort en aquella batalla de Pere el Gran i una minoria molt problemàtica de Jaume I, del que serà Jaume I, encara no conqueridor, que llavors estava com a hostatge o fermança de pau i treva en poder de l'enemic, lluitant contra el qual va morir son pare, que era Simó de Montfort. En l'Aix número 23, on parla dels fills de... Perdó, en l'Aix 22 es parla del rei porta a la cripta on jauen els sants, fins a 1000. I és que els porta, els basileus solien, en les visites, que ara diríem d'estat, solien portar, per mostrar com un element importantíssim del prestigi i del poder, era una percepció real del poder efectiu que tenien, la col·lecció impressionant, fins a 1000, eren realment més de 1000, relíquies que s'hi conservaven. Relíquies que s'hi conservaven, entesos com a tresors d'estat i com a armes efectives. De fet, durant l'atac dels turcs otomans en 1200, otomans sota la direcció de Mehmed Fatih, el conqueridor, perquè va conquerir Constantinoble, a mitjans segle XV, els popes ortodoxos pujaven a les muralles i mostraven les relíquies, entre elles la, per dir-ho així, autèntica, segons ells, segons la fe seva, autèntica Verònica o Santa Fas, esperant un milagre diví que arribés a salvar-los, encara que fora en l'últim moment d'aquell pas estret i tràgic que estaven patint per el setge
abassegador, amb forces aclaparadores per part dels turcs otomans. És a dir, ja en 1146 tenim una constatació literària de la importància, de fet, la primera constatació literària de la importància d'estat que donaven els bizantins a les relíquies, on jauen els sants. Bé, la segona nota a peu de pàgina diu fins a 1000. Meyer, en l'any 1884, no traduïa el fragment, aquest fragment. És el vers 273 del Gire de Rosselló. O ja sent li apostel d'un a mils moar. No ho entenia i on marca a punts suspensius. Entre els regals que s'intercanvien, hi ha, entre altres coses, en la pàgina, perdó, en l'Aix 24 llegim, entre altres coses, són entre els regals que s'intercanvien, és l'emperador és canós. Mai no he vist i mai no en veuré un vell tan vell. Ell té seny, llarguesa i posat agradable. En haver satisfet tots els desigs dels barons i en haver fet que els seus màgics fessin jocs que van meravellar els més savis, va donar a les seues filles bondó d'or, de besants, teixits de seda i paels. 2000 camells carregats i amblats, i dona a cadascuna 4 elefants carregats de vaixelles cisellades d'or massís. I els dona lleons, encadenats i arrogants, dracs engaviats, fers i voladors, falcons sortits de muda, tallants decisius. Vegem aquestes remarques en negreta en les notes del peu de pàgina, on diuen lleons encadenats i arrogants. Meyer, l'any 1884, que és la traducció i l'edició de referència que estableix el cànon d'aquest text en tota la tradició dels estudis que se n'han fet, no traduïa al francès aquest fragment, que és el vers 302. Peixans, presants, no ho entenia i ho marca amb punts suspensius. Meyer té dificultats en la traducció al francès de combinacions binàries o ternàries de qualificatius, element altrament força comú en textos èpics i també en el Girard, atès el seu forment èpic. El mateix ens trobem amb l'altra parella, en l'altra combinació binària de qualificadors, tallants decisius referits als falcons. Passem a l'última nota de pàgina. Meyer, en l'any 1884, no traduïa al francès aquest fragment, que és el vers, disculpen, l'error, és el vers 304. Ras trenxats. No ho entenia i ho marca amb punts suspensius. M'aclareix aquest epítet que se situa dins la tradició èpica de la descripció, impressionista, intensificadora de determinats elements, epitètica. El fragment que hem assenyalat en una nota 15 anterior, millors són els falcons que tenen les ales més tallants que la serp, amb les quals abaten esquarterats els altius grius. En aquest cas, és Carles Martell qui estava parlant, que valorava més els falcons que no pas els dracs engaviats. Per a Carles Martells, els dracs no eren interessants, o tan interessants com els falcons. Possiblement en la tradició romànica de l'Occident europeu, el drac no fora tan significatiu com en la tradició oriental. Si em permeten fer, no per frivolitzar, però possiblement Daenerys Khaleesi de Joc de Trons no estaria d'acord en el fet que els falcons foren més importants que els dracs, evidentment. En l'Aix 25 tenim més encara. Entre ells, miren la tercera nota a peu de pàgina, en el qual tenim això mateix que acaben de dir, de millors són els falcons que tenen les ales més tallants que la serp, amb els quals abaten esquarterats els altius grius. Crida l'atenció l'afegitó que fa Meyer des aigles de muntany,
En aquest, ell mateix no és gens segur d'aqueix de Montaigne, que no és a l'original i fa constar la interrogació. A l'original no especifica si és o no de Montaigne. De fet, però, la referència per no haver d'afegir-ho és l'original mateix, que abans s'ha referit a Aurius, que Meyer havia traduït com a Alerion. En aquesta traducció, Meyer li havia dedicat una nota en la qual concloïa que no és clar quin tipus d'àguila deu estar referida a si, encara que és clar que deu referir-se a un oiseau de chasse. Par conséquent, una sorte de faucon bien plutôt qu'une sorte d'aigle. En els versos 668 i 671 ens indica que deu tractar-se més aviat d'un tipus de falcó, és a dir, un ocell rapinyaire de puny i, per tant, ensinistrat. En la traducció, car van de rachar el gau d'Ardien, foren il lui sen compte d'una juvaine, qu'austrait votre à l'hebraire de sa cadène, et porten Orion à la porte peine. Finalment, Carles era galant, una altra nota a peu de pàgina, era galant per a les dones i a millorar així les seues intencions. Tenim un altre cas de no intel·lecció, no comprensió per part de l'editor de referència, que ha marcat, a més, determinades qüestions de la tradició, de l'exègesi sobre Girard de Rosselló. Finalment, permeten que, com a conclusió, com a digma, no paradigma, d'aquest estudi que els he sotmès a consideració, estudiar de manera integral, o almenys no fent sols la glossa de l'argument, ens facilita no fer camins dubtosos a la mar procelosa dels diversos gèneres i topoi de les lletres en romans en les primeres passes, dels quals se situa aquesta obra crisàlide, el Girard de Rosselló. Moltíssimes gràcies.